Bona vesprà. Anem a començar. I anem a començar molt puntuals perquè, com tots estem notant, fa una calor que podríem qualificar d'inhumana i que, a canvi d'eixa calor, d'haver eixit dels espais naturals per a fer les presentacions més aclimatats als temps, tenim este marc incomparable que és la casa de Vicente Calvo Cacio. I vull començar agraint a la família, als nets, a Pasqual, a Regina, a Maria Àngeles, aquesta deferència que ens han brindat de cedir-nos la seva casa per a fer aquesta presentació. M'acompanyen en la taula personatges que vostès ja coneixen perfectament. Santi, com ell li agrada que es defineixi, també a Joan Maria, investigadors del costumari de la fauna roscana, variada per demés, ja vessats en aquest tipus de presentacions, com podran també després comprovar. Joan Maria, que ha fet l'estudi introductori, també escriptors els dos, i el regidor de Cultura, i també escritor i probablement el responsable de que avui estiguem tots així i de que puguem presentar aquesta obra de Calvo Cacio. Una obra que en qualsevol cas podríem dir que Calvo torna a l'Alcúdia, o millor dit, torna a sa casa, perquè estem en sa casa. I això sempre és una magnífica notícia, en aquest cas una magnífica notícia literària. El motiu, com ja saben tots, és que l'Ajuntament ha publicat El pare d'Esgaig, l'única obra que Calvo Cacio va escriure en valencià. L'edició, que l'hem fet en format facsímil d'esta novel·la, també va acompanyada d'un magnífic estudi literari del qual parlarem després, i crec que és un gran motiu de satisfacció per a tots aquells que estimem la literatura i que ens congratulem de tindre i de poder reproduir obres dels nostres narradors. I és evident, i no n'hi ha cap dubte, que Calvo Cacio, per diverses raons, sempre ha estat considerat un d'ixos alcudians, un alcudià il·lustre. La relació amb l'Alcúdia del seu temps, les seues inquietuds culturals i socials, la seva vinculació a la música. Ahir al seu estudi podran veure vostès el quadre que li va fer la Filharmònica quan va ser president d'ella, i el continu seguit de relats que el feren creditor de tot l'afecte popular i de, òbviament, un reconegut reconeixement literari. L'Ajuntament de l'Alcúdia, com també saben vostès, va publicar en 2004 una edició facsímil de Los Reyes Mudos, una obra de la qual molts havíem sentit parlar però que pocs havien llegit. Ara, amb la publicació del Pare d'Esgaig, donem a conèixer una obra, jo diria que digníssima, de la literatura en valencià del primer terç del segle passat. Esperem que aquesta obra i que els temps que puguen servir per a disfrutar de la lectura i se n'adonen també de les potencialitats literàries que tenia ja la nostra llengua en aquells anys, poc abans, com també saben, de la signatura de les normes de Castelló en l'any 1932. El rescat d'esta obra del Pare d'Esgaig de Vicente Calvo Cacio és un rescat d'una obra que pareixia estar condemnada a l'oblit i, per tant, suposa per a nosaltres una doble satisfacció. Per una banda, recuperem un relat poc conegut del nostre autor, un autor característic d'una època en la que va ser escrit i que forma part del que anomenaríem la nostra novel·la, una col·lecció de narrativa en valencià,
amb autors tan remarcables com Maximilià Tous, Rafael Altamira, Enric Duran i Tortajada, etc. I per una altra banda, amb la publicació d'aquesta novel·la en edició facsímil, com he dit, és a dir, reproduïda respectant la mateixa edició que es va fer en 1930, ens traslladem a un temps i a un espai urbà ben diferent de la convulsa societat valenciana que Calvo ens havia presentat en alguna de les seves obres anteriors. En qualsevol cas, el brillant estudi introductori que ha elaborat Joan Maria Furió pot servir-nos, servirà, sense cap dubte, per a que, esperem, diu ell, per a que tots coneguem millor aquest context històric, social, literari d'aquella obra que en la seva acurada edició posem ara en les mans del destinatari natural, que no és altre que tots vostès, és a dir, que el poble de l'Alcúdia. Jo acabo així, li passo la paraula a Santi Vallès per a que tots hem promès ser breus, donat la climatologia que ens ha tocat viure esta vesprada, i per tant jo crec que ja he complit en la meva part. Ara espero que Santi segui. Senyor alcalde, Robert Martínez, senyor regidor de Cultura i amic, Josep Lluís Millo, Joan Maria, també amic i autor de l'estudi introductori, Maria Àngeles Chornet, Pasqual Chornet, familiars de don Vicent Calvo, besnets, rebesnets i amics i amigues del poble que ens acompanyeu avui en la presentació d'aquesta edició facsímil. I jo voldria, abans que res, saludar l'oportunitat de la iniciativa per part de l'Ajuntament d'aquesta presentació i dels familiars que l'heu feta possible. I això per partida doble, perquè el fet de rescatar una obra considerada l'única obra o la primera obra en valencià de don Vicent Calvo i el fet que siga a sa casa de l'Alcúdia, crec que té molt de mèrit. Però també voldria emfatitzar aquesta idea per una qüestió també personal, familiar, que a mi també m'implica. Recorde, abans de morir la germana de mon pare, Paquita Roc, quan començà a llegir Los Reyes Mudos, de l'amic que va fer l'estudi introductori, Josep Lluís Millo, em comentava que el roquet que apareixia en Los Reyes Mudos era Montío Roc Núñez, l'escultor. Faig aquest incís perquè era germà de Mauela i que ell va estudiar a Belles Arts, a l'Escola de Sant Carles de València, gràcies a don Vicent Calvo, perquè don Vicent Calvo acostumava a passejar pel carrer Sant Roc i les escultures que anava moldejant Roc Núñez quan venia de l'horta amb son pare les deixava secar allí. I don Vicent, veient-les, va dir: este xiquet ha d'estudiar. De fet, morí amb 19 anys d'una pulmonia, havia treballat pràcticament totes les disciplines artístiques, va ser introduït a València en el món artístic gràcies a don Vicent Calvo. De la mateixa manera que don Vicent Calvo també va fer el seu dia d'introductor, de pròcer de Samuel Ros. Per això vos dia que l'atmosfera que estem vivint ací, les tertúlies que deuen haver viscut ací i en casa Héctor Chornet. De fet, ara que estava veient a Matilde Bauset, la filla de Josep Lluís Bauset, recorde, quan vaig fer el llibre de converses amb l'home subterrani, que ell em contava que a don Manuel Sánchez Guarner, el gramàtic valencià, ell el coneixia d'anomenar a València, quan ell anava a València, quan ell per motius d'estudi, per motius d'activitats del valencianisme, però de fet el va conèixer a casa Héctor Chornet, perquè, clar, don Manuel Sánchez Guarner acompanyava el seu germà que festejava en una filla de don Vicent Calvo en aquell moment.
vull dir que totes aquestes coses ens donen una imatge que, per molt pròxima que siga nostra, no deixa de ser important de tota una intel·lectualitat que vivia en el poble, encara que el nivell d'alfabetització d'aquells anys era molt reduït, no? Però la importància que, de fet, rescatant Samuel Ros, Josep Lluís Bauset, don Vicent Calvo, que no feia falta rescatar-lo perquè don Vicent Calvo ja tenia un nom com a periodista, com a polític. De fet, no hem d'oblidar que don Vicent Calvo va ser al seu dia qui va procurar que es feia la coronació de don Teodor Llorente. No hem d'oblidar que i la referència que Blasco Ibáñez va fer sobre don Vicent Calvo, en dir, ja som dos novel·listes a València, don Vicent Calvo i jo mateix. Vinc a dir tot això perquè en aquesta publicació de Nostra Novel·la és una publicació que començà tal dia aproximadament com avui de l'any 30, fa 85 anys. I és d'una importància, jo considero, molt més important que se li ha donat pel nivell de llengua que puga tindre, perquè la publicació és en la primavera de l'any 30 en ple directori de Damaso Berenguer, una publicació en valencià. Hi havia molt poques publicacions en valencià en aquest moment. Teníem, per exemple, Taula de Lletres Valencianes, que era la publicació dels intel·lectuals valencians d'aquell moment, escriptors, poetes, narradors, crítics, artistes, que començà l'any 27, de manera paral·lela a la Gaceta Literària, que era, diguem-ne, l'alter ego, però en castellà, i d'àmbit de tot l'estat espanyol. Taula de Lletres Valencianes, referisc el nom de Taula de Lletres Valencianes, perquè va ser la que va apadrinar l'eixida al carrer de Nostra Novel·la, així com tantes altres publicacions que foren decisives per al renaixement valencianista d'aixòs anys. Vull dir que don Vicent Calvo va ser triat com un dels, diguem, escriptors que ja tenien una entitat, una solvència que donara prestigi a una publicació com Nostra Novel·la. De fet, Nostra Novel·la apareix el primer número el 10 de maig de 1930 i el primer número és Maximilià Tous i Horts. Estem parlant de tota una autoritat en el món del valencianisme. Estem parlant director al seu dia de la Correspondència de València, estem parlant d'una persona destacada en el món de les sarsueles, del teatre, i després també tenim Rafael Altamira, un jurista, pedagog, un humanista que fa el número 2, i el número 3 pràcticament és Salvador Guinot, alcalde de Castelló, president de la Diputació al seu dia i un erudit que al seu dia va propiciar també, juntament amb Adolf Pizcueta i altres grans prohoms, la signatura de les normes del 32. Referís tot això perquè Rafael Altamira era d'Alacant, Salvador Guinot de Castelló i Maximilià Tous i Horts de València. Era una vocació de tot el País Valencià, d'instaurar, d'obrir una via de personalitats amb una entitat. I per part de les persones, dels escriptors més consolidats, teníem Blasco Ibáñez, va participar també, Blasco Ibáñez, don Vicent Calvo, Lluís de Val i tants altres noms, així com també noms més desconeguts. Per exemple, un jove estudiant, Francesc Carreras i de Calatayud, que en aquell moment també participava de manera simultània en l'aparició d'una revista que es deia Acció Valenciana, que era la revista dels universitaris valencians d'aquell moment. I qui estaven allí? Don Manuel Sánchez Guarner, nebot del canonge Sánchez Civera, amic de don Vicent Calvo Acacio. Vull dir, i també tots els personatges que contribueixen ahir, també es gesta en aquella primavera, es crea l'agrupació valencianista de la dreta, es crea l'agrupació valencianista republicana, es crea totes unes entitats que pretenen fer un valencianisme d'un ampli espectre, des de la dreta a l'esquerra, el món de la intel·lectualitat, el món de tot, aquesta esperança que sempre s'ha procurat d'un valencianisme integral i integrador, de la generació antiga i la generació jove. I això es fa en el directori encara de Damaso Berenguer. Encara estem en el que es diu la dictadura de Primo de Rivera.
Primo de Rivera mor el 28 de gener de 1930 i aquesta revista apareix el maig de 1930. És un acte molt innovador. I no solament això, sinó també pels artistes que hi col·laboren. M'imagine, clar, està apuntant efectivament Josep Renau, Joaquim Sabina i tants altres artistes amb una entitat solvent, perquè ja no és solament el producte que es fa, sinó que entra pels ulls. Es pretén no arribar a una intel·lectualitat reduïda, sinó a bastir un públic que a poc vagi acostumant-se a llegir en valencià. No és tan important que la llengua siga perfecta, sinó que la gent que no estava acostumada comença a familiaritzar-se amb les regles gramaticals que normalment van acompanyant cadascun de les entregues de nostra novel·la i que propicien que es vagi creant un públic lector. En això vull dir-vos, per exemple, nostra novel·la, quan llançà el prospecte de propaganda de la publicació, deia: uns entusiastes de la literatura valenciana s'han reunit per a publicar una revista de narracions que tinga un caràcter plenament popular. És una cosa que s'ha intentat diverses voltes. Ara es vol que qualli definitivament perquè així ho requereix l'esperit valencianista que anima el nostre poble. Per això s'ha procurat resoldre la vida econòmica de la publicació i es aconseguirà este propòsit, sempre que el públic ajude com cal esperar. Això era una cosa importantíssima. La fidelització d'aquest públic. Sí que hi havia una fidelització d'aquest públic a les entregues que es feien en els diaris. Pensem que en aquell moment València tenia molts diaris. Tenia el diari El Pueblo, la Correspondència de València, Les Províncies, La Voz Valenciana, molts més diaris que avui en dia. La gent llegia moltíssim. Els casinos eren centres de cultura. Per tant, sí que l'adquisició és el que podia dificultar més la cosa, no? Els editors de nostra novel·la, que així es titula la revista, continua, correspondran a l'actitud que esperen del públic, donant cada setmana un original de firmes acreditadíssimes, ho fan ben exagerat, o un original que sense ser d'autor molt conegut, també propiciar les noves promeses, es recomana a soles pel seu interès. En això volem superar a totes les revistes similars que han precedit a esta. Estem pensant el Cuento del diumenge, el Cuento del dissabte, el Cuento nou, altres revistes que en els anys precedents havien intentat fidelitzar aquest públic, però volen anar més enllà. Estem en els anys 30, hi ha una innovació molt gran en la literatura i s'intenta compaginar aquest element de tradició i de modernitat que vos apuntava. Diuen, si es subscriviu, col·laborareu en esta obra important sense que es defraude el vostre particular interès literari. Obra de tot bon valencià és ajudar a esta publicació, que per ara és l'única escola on els valencians, orfes d'ensenyança oficial, podem, a poc, a més de delectar-se en l'obra literària, adquirir els coneixements necessaris per a dominar la llengua valenciana. És el que vos estava dient. És una cosa importantíssima. Vista la perspectiva nostra, podem dir, però quines històries de vegades més innocents o més... Però no, vull dir, estem parlant, per exemple, ja quan entra en l'anàlisi Joan Maria, ja vos ho contarà, clar, don Vicent Calvo, això, vull dir, no sabem si la va escriure exactament de l'any 30 o uns anys abans, o li la traduïren, o ell mateix la va escriure directament en valencià, però hi ha molts elements innovadors. No estem parlant ja respecte a los Reyes Mudos, n'hi ha un abans i un després. Han canviat els temps. Don Vicent Calvo en aquell moment té vora la 60 d'anys, però clar, també s'actualitza, fa un intent i es presta a participar un projecte d'aquesta categoria. En el número 33 de la revista Taula de Lletres Valencianes, amb aquesta idea que dia de Taula de Lletres Valencianes de tutelar totes aquestes publicacions en pro del valencianisme i la divulgació de la llengua, diu: es ven amb una abundància esperançadora. No vol dir que siga molt gran. Més encara, diu, es llig més que qualsevol de les novel·letes que s'editen en llengua castellana.
això per a insuflar ànims. Això vol dir també que amb la nostra novel·la s'està preparant la massa de lectors que ha de nodrir altres publicacions de més abast. Té una importància cabdal. Més endavant, en el número 34, en una entrevista que fan els homes de la nostra novel·la, en concret el gerent, el Melai Vives, en concret el director de la col·lecció, el Melai Vives, i el gerent, Enric Duran i Tortajada, quan la col·lecció no portava encara 10 números, diu: aquella vida mig subreptícia de totes les publicacions valencianes la trobem als quioscos, la porten els venedors, es veu llegir els tramvies, té la màxima difusió i publicitat. Estem en una època molt important. Hi ha un salt qualitatiu dels anys 20 als anys 30, la comunicació de masses, els transports, el cotxe comença a entrar ja de forma important dins de la ciutat, s'accelera el ritme de la vida, és un canvi molt transcendent. Però arriba un moment que deixa de publicar-se la nostra novel·la. I en el número 61 diu: i deixa de publicar-se, principalment perquè cada número implica un dèficit d'una quantitat considerable de pessetes. Descarnadament, per a justificació, direm que els editors de la revista han perdut ja uns quants mils de pessetes, a més d'haver fet esforços constants en l'administració i altres exigències de nostra novel·la. Es costava diners de la butxaca. Van tindre alguna ajuda de l'Ajuntament, de la Diputació, però després això es va esvair i s'havia de mantindre de les vendes. Sobre si era o no definitiva la desaparició de la publicació, ells ho deixaven un poc en l'aire, diu: per al nostre desig, no. Ho prova el fet de que havem registrat degudament el títol de la revista per a que ningú puga malmetre ni que siga amb tota la bona voluntat del món esta empresa nostra que mor en ple èxit literari i artístic. Amb plètora d'originals en cartera i amb la col·laboració dels artistes més distingits. Si més endavant podem replantejar la publicació sobre unes altres bases, la publicació tornarà a eixir amb la màxima puresa de normes literàries, artístiques i administratives. I tancaven. I ara volem donar les gràcies més efusives i cordials a l'Ajuntament i a la Diputació, que amb la seva generositat han prolongat, com vos deia, la vida de la revista, als anunciants en general i als dibuixants, que han complit amb el seu deure de valencians, als subscriptors i al públic en general, encara que lamentem que una part d'eixe públic pot ser el que tenia un més directe interès espiritual en la revista, fan un estiró d'orelles, no li hagi fet el cas que nosaltres desitjàvem. Com veieu, era una gran intenció, com generalment ha estat en el moment històric en què apareix, en el context literari, és transcendent fins al punt que don Vicent Calvo va considerar adient participar de manera efectiva. I ara vos deixo amb Josep Lluís Millo, que continuarà l'explicació. Davant de l'erudició i el pou de ciència en què s'ha convertit Santi, dic Santi perquè el vaig tindre d'alumne en el Col·legi Sant Andreu, quan encara els dos eren molt més joves del que som ara. I la veritat és que quan uno troba un exalumne amb aquest criteri, amb aquesta profunditat i amb aquest rigor, un es congratula doble o triplement. I això a uno el deixa pagat. Fins i tot arribarem fins al número 61. 61 exemplars, són molts exemplars. La meva intervenció serà molt menys profunda, molt menys rigorosa, però possiblement siga un poc més fantàstica. Diuen els experts, els científics, que la persona humana és la màquina més perfecta que existeix, però també la més vulnerable.
En el centre de control d'esta màquina, que està poc més o menys per ací, hi ha uns residus, uns lloguets, on s'activen les diferents facultats humanes. La facultat de recordar, la facultat d'aprendre, la facultat de sentir, i n'hi ha una que porta la lletra F, que és la facultat de la fantasia. Si foren capaços d'activar aquesta fantasia ara mateix, jo els demanaria que férem un exercici col·lectiu, no? Possiblement seríem capaços de retrocedir un poquet cap arrere, cap a l'any 1929. I si ho aconseguireu, si aconseguireu acompanyar-me a aquell 1929, diguem-ne el mes de juny, cap a les 7 de la vesprada podríeu eixir a don Vicente Calvo Acacio de sa casa, creuar la Gran Via Marquès del Túria, enfilar el carrer Conde Salvatierra de Àlava, fins que, travessant Colón i l'Audiència, arribaria al parterre. Com sempre feia, quan passava per allí, li dedicava unes mirades al rei Don Jaume, la figura egrègia i solemne del rei Jaume I, assenyalant la mar, és a dir, l'est. I segurament s'imaginava com seria aquell rei que va ser capaç de donar-nos la possibilitat d'autogovernar-nos i de convertir aquesta terra en una promesa fructífera i de futur. Després, segurament, el veuríem avançar per el carrer La Pau, encara pensant en aquestes coses, i quan es trobava cap a la meitat del carrer La Pau, el veuríem girar cap a la dreta, travessar el carrer de la Mar i adentrar-se en el carrer d'Avellanes, on estava la seu del Cercle de Belles Arts de València. Allí, segurament, el veuríem entrar i el veuríem com saludava els seus amics i els seus companys, amb els quals havia tingut moltíssims projectes, com per exemple l'exposició regional de 1909, que va ser un èxit fabulós, i l'homenatge a Teodor Llorente, que abans nomenava Santi, i del qual va ser l'autèntic promotor. Abans d'intervindre en aquella tertúlia, que normalment se preparava aquests dies, don Vicent solia escoltar el que deien, perquè els comentaris solien ser de la vida en general, la situació política espanyola, com estava la situació del directori, la mala relació en l'any 29 que tenien encara amb el govern de Primo de Rivera. Quan estava sentint això i estava a punt d'intervindre, va sentir que algú li pegava per darrere, uns colpets, i es va girar i va veure a Francesc Almela i Vives, que era el director de la secció literària del Cercle de Belles Arts de València, i va dir, vine. Els dos se n'anaven cap a dins, cap al seu gabinet, i després de saludar-se, li va dir al Almela i Vives, bueno, la novel·la, la col·lecció de la nostra novel·la va endavant, la col·lecció que pensàvem fer va endavant, i portarà el títol que tu hi proposaves, portarà el títol de la nostra novel·la. Don Vicent Calvo va somriure, sense massa expressió, però content, i li va dir, tampoc era tan difícil buscar-li un títol a aquesta col·lecció. Aquesta col·lecció se tenia que dir així, perquè respon a l'objectiu que ens havíem plantejat, potenciar la nostra novel·la. I va dir, per cert, hauràs de dir-me quan tens acabat, i li va dir Francesc a don Vicent. Quan tens acabat el teu llibre? Diu, pues la veritat és que tinc l'esquema fet, però no el tinc acabat. Diu, espera que ara, estos dies de vacances que m'esperen, demà mateix eixim cap a l'Alcúdia, on pense passar-me tot l'estiu escrivint i acabant la novel·la. O sigui que després de les festes de setembre, així la tindràs. Francesc Almela, que el coneixia, va dir que penses treballar m'ho crec de tu, però que vas a tindre tranquil·litat en el poble no m'ho crec, perquè tens infinitat d'amics, gent que te coneix, gent que t'estima, la banda de música, i la veritat és que confia poc en això, en el text lliure que tindràs.
I diu, Vicent el va mirar un poquet seriós i li va dir, mai t'he fallat a totes les coses que m'has demanat. Allà en el poble diuen, la paraula és l'home, i jo m'ho crec. Allí s'acaba la conversa. 15 dies després, la família Calvo vingué a l'Alcúdia, es va instal·lar, es van acoplar a la casa, començar la vida rutinària que tenien cada dia, i don Vicent es va instal·lar en el seu estudi, entrant a la casa a mà dreta, on buscava la tranquil·litat i la frescor de l'estiu. No era un dia com este, evidentment. I mentre treia els papers per a preparar la novel·la que portava entre cap, recordar el que li va costar escriure Los Reyes Mudos, 20 anys abans. Però, clar, ara la empresa era molt més fàcil i, per tant, molt més superable. Començar a escriure, en una setmana li va treure pràcticament l'esquema de l'estructura de la novel·la, anava avançant, pensava que tindria més dificultats per escriure en valencià, però no, li eixia bé, perquè havia escrit algun text abans i algun poema i la cosa anava funcionant. Els personatges que intervenien tenien força, l'escenari on volia presentar la novel·la també, i allò tenia visos d'acabar molt pront. Però Francesc Calmel Albibés tenia raó. Començaven a vindre les amistats, la família, la banda i les altres atraccions. Com podia don Vicent renunciar a les nits de serenata que tocava la música a la plaça? Això era impossible. Com podia renunciar a les nits de tertúlia així, a este jardí mateix que tenim així al darrere, amb un refresc de granissat de llima? Però així i tot, al cap d'uns dies, don Vicent tenia la novel·la acabada. Aleshores, com encara faltava molt de temps per a la festa de setembre, li tocà al seu amic Francesc i li va dir, la novel·la ja està. Vols que te l'envie o vols que esperar-te 15 dies a que te la donen en mà? Francesc se'n recordava d'allò de la paraula és l'home i va dir, no et preocupes, em fio de tu. Preferís que me la dones en mà i així ne veuré la cara que fas, el qual me dirà ja la novel·la com és. Diu, per cert, ja tens el títol? Don Vicent li digué, sí, és clar, he variat alguns títols, però al final m'he decidit per El pare d'Esgaig. I Francesc s'ho pensa i va dir, però no hauràs escrit una faula entre animals que parlen i això? Per l'amor de Déu, Vicent, no és una publicació per a infants. Diu, no, és molt més sèria del que tu te penses. I té un final, un desenllaç que te va sorprendre. I Francesc Calmera diu, m'ho estàs posant de manera que m'estan entrant ganes d'agarrar el tren i baixar a l'Alcúdia. Diu, però no, m'esperaré que vinguis. 15 dies després d'acabar les festes de l'Alcúdia, don Vicent s'anà al Cercle de Belles Arts i li va entregar en mà la novel·la, la número 8, que formaria part de la col·lecció del pare d'Esgaig. I aquest és el fi de la història. L'únic que me queda és un poc, com que jo no tinc tanta fantasia com el que ha escrit el conte este, acabaré amb una reflexió. La fantasia que ens ha permès retrocedir als dies en què s'iniciava el projecte d'aquesta novel·la, que en l'edició facsímil que presenta ara l'Ajuntament de l'Alcúdia podria ajudar-nos a imaginar què hauria pensat Calvo Acacio si haguera sospitat que 85 anys després d'escriure aquell relat ens trobaríem avui ací, a sa casa, divulgant la seva obra, l'obra d'un home fill adoptiu de l'Alcúdia que tant va estimar la literatura, al seu poble i a la seva gent. I això és tot. Un interval, perquè ara parlarà Joan. L'alcalde abans ha dit que si jo era el responsable de l'edició aquesta. El responsable som tots. La responsabilitat és compartida. Jo el que passa és que n'hi ha personatges, escriptors, que t'apareixen al davant sense tu buscar-los. Doncs don Vicente Calvo Acacio és un d'aquests casos. I un dia me va aparèixer això entre les mans. D'ací ha nascut tot. Este és l'exemplar original d'on s'ha reproduït el facsímil després d'una tècnica molt professional que Víctor ha depurat.
Així està tot, així comença tot. És una delícia el paper, la tipografia i fins i tot, com dèiem abans, els dibuixos de Josep Sabina. És una autèntica delícia. No, la funda no és original. La funda és la que m'ha enviat un venedor de llibres de segona mà assombre-se, des de Màlaga. Este llibre me'l vaig trobar en Màlaga. I ara sí. Sí, no. Santi té... És que tinc diversos Comenta-ho. exemples enquadernats de nostra novel·la que publicà també don Teodor Llorente, també publicà dos entregues de nostra novel·la, els dibuixos que anaven acompanyant cada número, les lletres capitals també, i la gent permetia després poder-se-ho enquadernar. Era un intent... Sí, es feia de manera que estiguera grapat, una grapeta per a que després totes les revistes, tots els números pogueren enquadernar-se i tindre's reunits. Molt bé, moltes gràcies. Agrair-los a tots la presència sí, en esta vesprada que fa tan bon estar, sobretot en la casa de cadascú, en l'aire condicionat. Moltes gràcies. Bé, la meva missió sí és intentar que es llitgen l'obra, no només que la tinguen, sinó despertar l'interès per una obra literària i en lletres majúscules. Adés comentava Santi que no sabíem exactament quan don Vicente va escriure l'obra. El que sí que sabem és que és una obra de maduresa. Això és una qüestió claríssima. Tinguin en compte que quan es va editar, don Vicente ja tenia 61 anys. No era un xiquet, ni molt menys. Ja havia escrit moltíssim. I justament, com passa amb els bons escriptors, tot el cabal literari que tenen el transmeten en les narracions breus. Tots els escriptors, quan escriuen narracions breus, són autèntiques perles, autèntics diamants. I això és el que ocorre amb el Pare dels Gats. Hem de tindre en compte també, respecte de don Vicente, que en aquesta etapa ja era una etapa en què s'havia allunyat completament de la vida activa, de la vida política activa. Continuava ell col·laborant en els diaris que ha comentat Santi, però evidentment ja aquesta tasca molt productiva que va tindre en la seva joventut, aquesta vinculació amb els casinos, escola, etc., aquesta etapa ja havia passat. Ja ha comentat Santi que era una època convulsa, difícil. Havíem tingut el pas d'un sistema monàrquic, d'un sistema estable, del qual ell va formar part, dins del Partit Liberal, a una època en la qual els directoris militars, primer de Primo de Rivera i després de Alonso Berenguer, marcaren unes directrius molt clares. Una dictadura és una dictadura, diga com es diga. Després va vindre la Restauració i després ja va vindre la República. Don Vicente formava part del sistema monàrquic. Per tant, jo crec que li convenia durant aquest període tindre unes altres ocupacions, com és la literària. De més a més, amb una vocació claríssima, amb totes les obres que va editar. Es nota una diferència claríssima des de Los Reyes Mudos al Pare dels Gats. Així, molts dels que estem hem llegit la novel·la de Los Reyes Mudos. Allà hi ha un activisme. A més, hi ha un retrat social. En el Pare dels Gats això no passa, ja ho parlarem després. En el Pare dels Gats se centra en els personatges. I és d'ací d'on naix la bona literatura. Tot aquell que entén de literatura, tots els crítics literaris, saben que un bon llibre és aquell que es basa en els personatges, no en les accions. Aquests llibres que tenim avui en dia, que anem a la llibreria, que els comprem i que no podem parar de llegir-los, perquè sempre passen coses, o maten, o degollen, tot això és paraliteratura. La bona literatura es basa en els personatges, i el Pare dels Gats, justament, per això i per altres motius, és bona literatura. Ja ho hem comentat, què és el Pare dels Gats? És una narració breu, molt popular en la València d'aquell moment,
i sobretot per resoldre una qüestió que s'havia deixat solta durant la Renaixença, durant el moment del segle XIX en què es retoma una altra vegada la literatura en valencià. Quina era aquesta qüestió irresolta? La narrativa en valencià. La Renaixença s'havia centrat sobretot i principalment en la poesia. Tenim molts grans poetes durant la Renaixença, però la narrativa s'havia deixat de banda. En reacció a això, naix una sèrie de revistes, ja ha parlat Santi d'elles, i entre els quals està Nostra Novel·la. Acabarà encara amb una última revista, que és La República de les Lletres Valencianes, que això ja serà una miqueta més avant. Bé, hem dit ja, ho ha dit Santi, ho ha dit també Josep, que són 61 números en 2 anys, són molts anys, però a mi el que em va sorprendre de tot quan em vaig acabar l'estudi no va ser tant els números, perquè en són molts, sinó la distribució. És a dir, on es podia trobar la revista. I és una qüestió que avui en dia sobta, no? Perquè es ven a València, a Alacant, a Alcoi, a Bocairent, a Castelló de la Plana, a Cullera, a Oliva, a Sagunt, a Sueca i a Xàtiva. Però és que també es ven a Barcelona, a Tarragona i a Tortosa, que no podia ser d'una altra manera. Però és que fora d'això també es distribuïa a Londres, a París, a Lisboa, a Roma, i encara es distribuïa a ciutats on les colònies valencianes eren importants, com per exemple Buenos Aires, sabeu que Vasco Ibáñez va anar allí a fundar colònies, o Algèria, a la ciutat d'Orà. Per tant, entenem que el Pare dels Gats arribaria a llocs tan recòrdics com l'Àfrica o Amèrica del Sud, quasi res diu el diari. Després, ja ho hem dit, és una publicació moderna, vol ser moderna, i d'això dona compte les il·lustracions, heu parlat d'elles. Teniu en compte, ara quan ho tingueu i podeu veure també en calma, aquestes il·lustracions són modernes. Què és això? Un cubisme, més o menys. I el cubisme què era? Modern. No era una pintura figurativa. Anem al tema. Per què hem de llegir El Pare dels Gats? Primer, ja ho he dit, és literatura, i és una literatura centrada en personatges. Molts personatges? No, 4. I en 4 personatges hi ha una història de por, no de por que fa por, sinó gran. Primer, el protagonista, Pepe Sabater. Quin nom? Sí, del barri del Carme. Pepe Sabater és sereno del Carme. I un sereno què fa? Dormir de dia i treballar de nit. Això conforma ja un caràcter que don Vicente s'encarrega de modelar, de crear, de fer-nos el viure. És un personatge que viu en la foscor i és feliç. És feliç com? Vivint amb ell mateix. I amb qui més? Amb el segon personatge. Qui és? Els gats. Quan ixen els gats? De nit, tota la vida. Qui són els amics de Pepe Sabater? Els gats. Amb ells crea una sèrie de confidències de tal manera que són un autèntic alter ego del protagonista. Són un altre protagonista. Entre els gats en tenim un que no és gat, és gata, Gesmileta. És una gata preciosa, molt bonica, que actua d'amiga fins al final, i quan dic el final és que no vaig a fer d'espoiler, que es diu avui en dia, no vaig a avançar-los el final, però quan es dic que la gata té un paper primordial en l'obra, fins al final, actua com a autèntica amiga. Després tenim el tercer personatge. Qui és aquest tercer personatge? La Ratà. Quin nom és lleig. Sí, a més no poder, i és que a més no té nom. No té nom, té mal nom. Nom no en té. Qui és la Ratà? La Ratà és un personatge també estrany, com tots llevat d'un, dins de l'obra. La Ratà és la persona que regentava una funerària al barri del Carme. És l'ama de Gesmileta. Per la gata, Pepe Sabater, que és el pare dels gats, ja els heu avançat perquè té aquest nom, de pare dels gats, Pepe Sabater i la Ratà es coneixen. I la Ratà és un personatge curiós, perquè és un personatge que té dos cares. Té un endret i té un revés.
Un endret que són els ulls amb què veu Pepe Sabater a esta xica i l'altre és com veu el veïnat a esta xica, que viu sola a la València a cavall entre els anys 20 i 30, sola en una casa i de quan en quan diu el veïnat que entren allí homes. Es crea una relació entre els dos que no acaba bé. Podria haver acabat bé, però no acaba bé. Per què? Per el quart personatge, el pitjor. L'únic personatge que té un tractament absolutament maniqueu, Paco. Qui és Paco? Paco és un personatge que descobreix per accident el sereno, Pepe Sabater, tocant a la funerària, de nit, a deshora. I què passa? Ja us podeu imaginar. Si per un costat tenim a Pepe Sabater que sent algun tipus de sentiment cap a la ratà i per un altre costat hi ha tocant un xic jove a la porta de Sora, la cosa massa bé no pot acabar. L'acció, que de per si és interessant, no és tan interessant com el treball que es fa de cada un dels personatges. És a dir, com descriu el Pepe Sabater, Pepe Sabater, perdó, no és el Sabater, Sabater és el cognom, com el descriu com una ànima que va pels carrers. Com la ratà la descriu com una ànima solitària que busca el caliu d'altres persones però que no el troba. Com Paco és el xicot este que tocava, és descrit com un xulo. Anava a buscar una altra paraula, no, però com un xulo. I després, com els gats adquireixen natura humana. Com adquireixen natura humana. Després, per què hem de llegir El pare dels gats? Estava comentant-los. Perquè és literatura, i és literatura valenciana, i forma part de la literatura valenciana. Santi ha sigut molt benevolent, perquè és una bona persona, però en aquests 61 números hi ha molta morralla. I quan dic molta morralla me'n refereix a molt de relat de circumstàncies, molt de sainet, molt de triangle amorós, molta... I no ho dic jo, ho diu el catedràtic de literatura contemporània de la Universitat de València. Rescata, d'entre les 61 obres, en rescata 5. 5. Una de Salvador Ferrandis, una altra de Francesc Almela Vives, 2 de Carles Salvador, i després diu: a més, qualifica el relat que avui editem, això ho dic jo, perdó, com a, i diu el catedràtic Vicent Simbor, que és d'ací del Ginet, d'ací al costat. Interessant mostra, diu, sobretot la primera, es refereix al pare dels gats, de narració basada en l'anàlisi psicològica d'uns personatges singulars. És a dir, de 61 obretes en selecciona 5, entre les quals està el pare dels gats. Després, el crític literari Josep Iborra, d'ací de Gandia, que li trau punt a tot, ja us ho puc dir jo, diu: pot ser l'obra més aconseguida de nostra novel·la és la de Vicente Calvo Acacio, El pare dels gats. I després, una altra professora de literatura contemporània, també de la nostra universitat, també posa les obres, fa un anàlisi de totes les obres de nostra novel·la i justament posa El pare dels gats en l'estadi de 4, l'immediatament inferior al de dalt, és a dir, el penúltim, i diu: la superació de fórmules realistes. Què vull dir amb tot això? Amb tot això vull dir que Els pares dels gats no és una narració breu qualsevol, sinó que és una narració breu que s'estudia en la Facultat de Filologia. Tercer motiu pel qual hauríem de llegir El pare dels gats, perquè és una obra, com dic, moderna. Hi ha una clara voluntat per part de don Vicente de passar d'una obra inspirada en models socials a una obra inspirada en l'individu, en la persona, albirant els nous corrents que hi havia en aquell moment. Hi ha 3. El primer és el realisme, naturalisme i modernisme. El realisme què és? Los Reyes Mudos. Tocs naturalistes, però los Reyes Mudos. El que passa, el que hi ha, novel·les llargues, novel·les denses.
Segon, naturalisme, introspecció dels personatges, com es treballen els personatges. Hi ha d'això també en los Reyes Mudos, però sobretot i principalment en els Pares dels Gats. Modernisme, crisi entre l'individu i la societat. I això és el que trobem en el Pare dels Gats. Trobem modernisme pur i dur. Un personatge el qual es troba en una societat on no té lloc i per tant ha de buscar el seu lloc. Quart motiu, disculpeu, pel qual hem de llegir el Pare dels Gats. Ho comentava ja Santi i el referme jo, per el valencià que trobem ací. Quin era el valencià amb el qual escrivien els escriptors en els anys 20 i en els anys 30? Era un valencià barreja de col·loquialismes, barreja també de llengua estàndard. Trobem, posem per cas, expressions col·loquials com arbre, apareix un cas d'aixina, atre, bolxaca, per a dir butxaca, això encara ho he sentit jo, concebol, diners, llunt, monyicot, nosaltres, rellonxe, sofrassada, això no ho he sentit així, ho he sentit a l'horta, sofrassada, que és sobrassada. Això juntament amb castellanismes que eren quotidians actualment i en aquell moment, com per exemple abuelo, apoyant, capricho, cuarto, dueña, empeño, emplear, rato, etc. Després també trobem altres qüestions importantíssimes com són una voluntat per voler escriure, entenem, amb l'única normativa que hi havia en aquell moment, que era la normativa de l'Institut d'Estudis. Per exemple, contries com aleshores, església, esperit, fins, folls, llavors, petit, que és absolut en tota l'obra, apareix un cas de petit per molts de xicotets, és a dir, tenim ací una mostra ben significativa del valencià a cavall dels segles XX, perdó, dels anys 20 i dels anys 30. Hi ha una qüestió que queda en l'aire. Don Vicente va escriure l'obra en valencià o la va escriure en castellà? No ho sabem, no ho sabem. Evidentment, té dues obres, no? Té dues obres, una és un poema que es diu El Baladre i l'altra és El Pare dels Gats. Té dues obres en valencià. Les col·laboracions, en comentava l'altre dia Josep, així, en el diari, en els programes de festes així de l'Alcúdia, sempre les havia fet en castellà. Però també és de veres que si va poder compondre un poema en valencià, que és un gènere complicat, també és de veres que tindria la capacitat per escriure una obra breu en valencià. També hi ha expressions que no s'entenen si no van ser escrites de primera mà en valencià, com per exemple quan defineix el protagonista Pepe Sabater com a cos sense cor. Això en castellà no fa bé. Cuerpo sin corazón, no. Com fa bonic és en valencià. En contra d'aquest argument, que la immensa obra de Don Vicente és en castellà, i que després, dins de la nostra novel·la, trobem traduccions, com ja he parlat, de Blasco Ibáñez, com Luis del Val, de Salvador Ferrandis, etc. Això no desmereix en absolut que ocupi el seu lloc, conforme estava dient-vos, en la literatura en valencià. Bé, acabe la meva intervenció agraint en primer lloc a l'Ajuntament per haver-se fet càrrec de l'edició d'esta obra i amb la dignitat en la qual està editada. I com que l'home agraït és home de profit, i m'agradaria aprofitar alguna vegada per alguna cosa, també vull agrair a l'artífex, igual no eres el responsable, però sí que eres l'artífex de que avui estiguem tots així. I també agrair-te, les coses de la Providència són així. Tu quan m'encarregares la tasca no ho sabies, però també la meva família entrellaça amb la família de Don Vicente. Vostès no ho sabran, però us ho conto jo ara. Doña María Ángeles és la padrina de ma mare. Per tant, en fi, les coses han vingut així. Però això no ve al cas. El que ve al cas és l'agraïment, Josep, d'haver-nos reunits a tots així. El meu aplaudiment te'l dedique. Moltes gràcies. Bé,
Jo crec que sóc l'únic que no té cap parentesc a la família, però visc en el carrer Calvo Acacio. Bé, alguna cosa us comença. Bé, com passa quasi sempre en qualsevol acte, fins i tot en la inauguració o el final de qualsevol obra, tot pareix que estiga previst, programat i perfectament estudiat, però al final sempre arriba tot en l'últim moment i